I alcaide. Pat Ernest. Pat Ernest. Pallers. Pallers. Xiquets i xiquetes del nostre poble. Avui arriba el dia que des del balcó del nostre valgut ajuntament anem a proclamar tots junts a les nostres festes josefines. Unes festes on l'harmonia regne per cada racó, on l'olor a pólvora siga l'aroma fonamental dels nostres perfums, on els sorolls dels nostres més preferits masclets siguen la melodia perfecta que acompanya cada carrer, on la germanor no deixa d'envoltar-nos, que la lluventor, el colorit i l'elegància dels nostres trajes de valencians mai s'apaguen. Xiquets i xiquetes, ja ha arribat el dia que tant de temps portem esperant i on junt als més majors anem a veure com es transforma màgicament en festa tots i cadascun dels esforços que portem tant de temps treballant i que jo personalment he pogut visitar en els vostres casals. Fallers, falleres, sé que estem en temps difícils, però també sé que el sentiment per la nostra festa és indestructible i que tots junts farem de les falles del 2014 que siguin úniques i meravelloses. Xiquets i xiquetes, voleu ajudar-me a somiar? Falleu, canteu, crideu, però sobretot disfruteu, disfruteu al màxim de la nostra festa, que quan ens donem compte ja s'ha acabat, fent així que el dia 20 de març guardem a la nostra memòria els millors de records, el millor de la nostra tradició. Fallers, falleres, avui estic feliç de poder contemplar la imatge meravellosa. Des d'ací, puc veure els vostres estandards, com lluïsquen amb llum pròpia, i les vostres caretes, que ja no poden esperar més a que cride ells les paraules màgiques. Fallers, falleres, paterners i paterneres, ja estan ací, ja han arribat i enguany amb més força que mai. Crideu tots a mi, ja estem en falles. I ara sí, la crida plega de la veu de nostra fallera major. Les seves paraules són el punt de partida de les falles de l'any 2014, el començament de la nostra festa. Té la paraula la fallera major Anna Bailén i Serrano. Els millors monuments envoltants de crítica i sàtira.
Il·lusioneu-se en l'entrega de premis sense oblidar que la millor recompensa es troba en els somriures de la vostra comissió. I emocioneu-se a l'oferir-li a la nostra mareta el més preciat ram de flors, perquè en ells van els nostres sentiments. I quan arribi la nit de la crema, que els vostres cors no es senten tristos, sinó orgullosos de tot el viscut aquestes falles. Xiquets i xiquetes paternets, vosaltres sou l'esperança i el futur de la nostra festa. Contagieu amb la vostra innocència l'amor per les falles, amics i companys, per a casa no es perga mai. Paternes, vos prenen que isqueu els carrers de Paterna junt als nostres fallers i que gaudiu de tots els actes, cercaviles i passacarrers que han programat les comissions de la vila per a la propera Setmana Fallera, fent que la nostra festa impregne el nostre poble. Falleres! Fallers! Obriu finestres i portes per a que la màgia de la festa valenciana entre per cada racó de les vostres llars i casals. Obriu les vostres ànimes per a que la germanor fallera os ompliga i envolte. I obriu els vostres cors per a que la flama de la nostra festa es mantinga viva. La meva veu cuida sol es proclama al poble paternet el vostre sentiment faller. Perquè jo, com vosaltres, sóc una valenciana més, enamorada de la meva festa i enamorada de la meva terra. Per això, avui vull rendir-vos tribut a tots vosaltres, homes i dones, treballadors incansables per la continuïtat de les nostres festes i tradicions. El meu cor avui està ple d'orgull i satisfacció al veure vos i baix a tots il·lusionats. I no em queda una altra il·lusió que dir-vos que desitjo compartir tots els moments que em queden com fallera major de Paterna al vostre costat. Fallers, que la flama de la nostra festa camina els vostres cors es mantinga viva. I ara, a soles em queda dir que junt a la meva corda no anunciaré les paraules màgiques que tots els valencians desitgem escoltar arribades